Bon vespre a tothom. Benvingut a Sant Antoni 2023. Tres anys i dues festes hem hagut d'esperar per a la nostra estimada festa celebrar. En nom de l'obreria de Sant Antoni de Cap de Pere, vos volem convidar a un Sant Antoni 2023 que serà difícil d'oblidar. També hem de recordar que en seny i responsabilitat hem d'actuar i així, rodejat de la gent del poble, disfrutar. A Cap de Pere cantarem, votarem i ballarem, ja que a la ratllada i Canyamel repetirem. Respecte per a la banda, respecte per als dimonis i respecte per a tota la gent que hi participam, perquè el respecte a la festa és una part fonamental. I ara, per acabar, a la plaça de l'Orient vos volem convidar la xocolatada i amb un visca Sant Antoni donarem la festa per encetada. Visca Sant Antoni! Visca! Viva bé! Yes, sir.